interesa al amor, te interesa. El que pasa en la Comunidad Valenciana te afecta. Servicios informativos de Televisió Valenciana. Estem en contacte. Des de Santa Pola d'este matí, la zona de la platja Llisa i la Gran Platja no han pogut suportar la gran quantitat d'aigua que ha caigut en només...